Una de les coses importantíssimes que heu de tenir claríssim les famílies és que cada vegada que el teu fill o la teva filla et ve explicar alguna que no t'agrada, com reacciones tu? Perquè si quan et ve explicar alguna que no t'agrada, o alguna que ha fet i que l'ha liat, o alguna que no li ha sortit com tocava, o que a classe li han pegat la bronca, si el primer que tu fas és enfadar-te, si el primer que tu fas és desconnectar, aquí ja estàs creant jurisprudència perquè aquest nen no torni a explicar-te certes coses. No vull dir que ho haguem d'acceptar tot, no vull dir que haguem de funcionar com si fóssim amics o amigues. El que vull dir és que hem d'escoltar i hem d'actuar com a adults correguladors, és a dir, ostres, això vols dir que ho havies de fer? Ostres, doncs això m'enfada molt, però no deixo d'estimar-te. M'enfada molt, però t'acullo amb el que t'ha passat i haurem de buscar la conseqüència d'aquesta dissonància que tu has creat. I això és molt important per la resta de la vostra vida, perquè l'adolescència és una parada transitòria, però després tornaran o no. Depèn de com nosaltres anem acompanyant aquest procés. Brisa TV, aire fresc per a cada capítol de la nostra vida. Ens acompanyes?